El ángel de Vendrell. Cuando el genio de las sombras vienen de tierra lejana a tender negras alfombras en la antigua palfuriana. Cuando al toque de oración le cierran todas las puertas y solo el rudo aguillón brega sus calles desiertas. En tanto un ser solitario pasa las horas en vela en el alto del campanario como firme centinela. Veda al fulgor de la luna parece altivo monarca envuelto en nube importuna el ángel de la comarca. Mas no que también la aurora la acaricia desde oriente y el sol, con luz que enamora, se para a besar su frente. Y nunca hendirás el espacio, bien su fama lo propala, que para alzarse reacio, infeliz, le falta una ala. Que los vientos con orgullo cierta noche le miraron y dando sordo murmullo esta fuerza le quitaron. Y sigue en nuestras edades y en todas las estaciones, rigiendo las tempestades, burlando los aguillones. Ángel bello, yo te admiro, cuando el trueno clamorea, cuando el aura da suspiro, cuando el rayo centellea, cuando el espacio recorre y atraído por tu brazo, rompe el muro de la torre, buscando nuevo regazo. Ángel bello, yo lo admiro, sobre tu cristismo asiento, tornar en rápido giro, de donde el frío viento. L'any 1000. Eren lo temps en què les neus primeres, les grogues faldes dels turons baixaven, i en amples colles, volejant lleugeres, les aus sense pàtria sobre el mar passaven. Monjos i frares en tropell seguien, los burgs tranquils barbotejant absoltes, i els nins porucs los veien que es perdien dels alts castells per les negrenques voltes. Jorns i més jorns que en núvol se desfeia, l'encens més pur en los sagrats retaules, i els vells abats tota la nit se'ls veia, dels salms eterns escorcollant paraules. Los senys brandaven amb la veu plorosa, l'or dels magnats los monestirs omplia, i el trist vassall vora la llar fumosa los jorns comptats amb un carbó escrivia. De dalt del mur, la força abandonada, ja els corps no veia entre la nit obscura, i al peu mateix de la ciutat murada, l'isar baixava en cerca de pastura. La trista verge en lo casal reclosa, ja no es delia per sentir la queixa, del patge hermós lo veu, lo de la veu melosa, amb amor glosava vora l'alta reixa. Llançant les armes dels castells baixaven, la gent a sou sobre els camins perdudes, i els camps pairals indiferents trobaven ja els fruits ressecs i les agrams crescudes. Bueno, una carta de Ángel Guimerá dirigida a Ramón Vidalés, fechada en noviembre de 1869. Querido amigo, hace días que di a tu padre una carta para ti. Hoy te escribo esta carta para animarte a que me contestes la primera y también para pedirte un favor. Creo que no le dará mucha molestia. Quisiera fueses a la anticuaria o otra librería de Lanz y preguntases cuánto valen los diccionarios catalanes de la Venia. Creo que son los mejores diccionarios que hay en dicha lengua. Cant a la vinya. Que Déu te guard, o vinya catalana. Mar de verdor que serra munt d'estens. Mon pit s'eixample al respirar taufana si enfonso els peus enmig de tots sarments. I et vull, i et tinc mateix que una altra esposa, i els fills del cor els fem pujar tu i jo. El meu amor te torna més hermosa i et dono fins la sang amb la suor. Ben haja el sol que et besa cada dia i la pluja abundosa de ballant sobre tots pàmpols. Llengües d'harmonia que els aires mouen, mon delit cantant. Com tos sarments s'abracen en la terra, que s'abraça al damunt la nostra gent. O vinya de la plana i de la serra, dóna'ns força i noblesa eternament. Per la pau. Ja prou de sang i de plors damunt dels camps de batalla. Sembrem els camps de foment, cada un sembri sa pàtria. Mai més odis entre humans.
Fem a terra una abraçada. Cel igual tenim per tots, terra mateix ens aguanta. Tots tenim un cor al pit, tots som fills de pare i mare. A tots ens ha fet un Déu i ell no ha triat una raça. Anem i vinguem del mar, cercant l'amor i trobant-la. Fem igual que els oronells, que per d'or ainem i els ainem. Que acabi l'avorrit, que es tornin eines les armes, que no es vessi més la sang, que no corrin més les llàgrimes. Preguem els sacerdots per tota la gent que es nada, fins que s'aixequin les creus més altes que les espases. Sí, diu que sempre plegats, sempre. I jo sé que l'espera el Sebastià per dir-li tot i anar-se'n. I que he patit aquests dies aquí dintre. I el Sebastià, el mal home. Perquè ara sí que ho veig que ho ha sigut tota la vida un mal home. Per allà baix divertint-se pels hostals i tant de bo si quedés per sempre. Perquè si el Sebastià no tornava mai més, qui sap si el Manelic encara em perdonaria. Que ell sí que és bo, que se li veu a la cara i m'estima. Que ell no s'ho pensa, no, que jo el senti cada nit com ve a geure's davant la porta del meu quarto i sanglota, sanglota, sinó que ell no em diu res i em deixa fer el que vull. Mas jo no vull que el Manelic parli més amb la Nuri perquè jo em consumo, que és així, ai Déu meu, parlava amb mi el Sebastià quan em va conèixer. Jo no ho vull que s'estigui amb ella. Me n'hi vaig a casa de queixes donotes. Poesia a Raquel Meyer. Ta veu és dolça, fresca, enamorada. Si cantessis al bosc, s'aturaria la font per a sentir-te. I l'ocellada, si cantessis pel mar. En goig la onada, estenent-se a tots els peus, s'adormiria. Quan l'home et sent, es diu, la vida és bona, i de cor se li afluixen les cadenes. I el cel aspira en tot encins de dona, més quan calles, la ditxa l'abandona. Què són més fortes a llavors les penes? Judy de Well i du el sol damunt les galtes de Nina. D'or i d'argent té el bressol, los bloquers de seda fina. Encent jorn a vore d'ella trobadors polsen i llauig, i li donen la mamella dames de noble escut. Més sent nit, quan tot reposa, lo diable als llavis li posa sos mugrons escorreguts. Judy de Well ha somiat que el front garlanda senyia. Lo conte l'ha despertat. Munta cavall, filla mia. 15 anys ha de fer ta hermosura. I Ludovic vol muller. Sols de veure't s'aventura lligaràs a tot voler. I ja la pols los amaga i callat a regressar, a ressegar, lo diable hi va d'escuder. Quan te trobo per el carrer, de ton marit a la vora, jo no sé si em veus o no, mas jo sé que el tornes groga. Camino de pressa en tant i l'ànima aconsola. Puig me dic un dia més i encara de mi es recorda. D'Àngel Guimerà a Ramon I. Vidales, Barcelona, 13 de març de 1900. Amic Ramon, s'ha reunit la Junta Permanent ara mateix i m'encarrega que et digui que tenen molts desitjos de celebrar l'acte catalanista del Vendrell el més aviat possible. El teu telegrama parla d'aplaçar-lo per lo després de la Quaresma. Creiem que opines així amb motiu de les companyies treballant en els teatres d'aquesta mateixa vila. A aquest fi,
podríem celebrar el míting aquest pròxim dissabte al vespre. Un dels motius perquè jo crec que convé fer aquest acte aviat és per evitar que, enterant-se'n, no el vulguin fer altra gent abans. Tothom està molt animat i amb grans desitjos de pujar dissabte als obradors. Telegrafia a ton amic, Àngel Guimerà. Trànsit. No sé pas si el món és dia o si per tot hi ha tenebres. Sol ser que els amics m'envolten, que em parlen sense que els entengui, que com ocupades m'arriben canvis com fosses d'església, que negra calça enduen homes que el pen arrosseguen. I em veig que baixo l'escala com qui es fonsa en la terra. Oh, no, padre, atrás, afuera todos, viles, no te toquéis desesperando. Jesús, qué angustia. Nada, me figuré que otra vez ellos, sola, descanso al fin. Como no vuelven, porque quieren su vida. Los cobardes con dolor. Yo y una pobre mujer, yo contra todos. En voz baja, lo sabré defender mientras respire, que no quiero que muera, que en el hallo, que en el hallo lo que no vi jamás y hacia él me alanza. No sé qué irresistible en mi memoria. Retoñan al mirarlo los perdidos juguetes de mi infancia, los recuerdos más dulces, las caricias de mi madre, los ojos de mi Dios y el padre en ansia de abrazarle me abruma y hay momentos en que vida le diera con mis labios, que él se perdió por mí, pero estoy loca, horrorizada de sí misma, ni en el claustro por Dios me consumía. Ese afán que me abraza, que quien llega. Sempre. Quan em va dir que no em volia, ni un mot li vaig contestar. Sos juraments d'altre dia, més llàgrimes d'agonia, tot el cor ho vaig tancar. I sa imatge venerada vaig posar damunt del pit, perquè ningú hi fes entrada, com en la porta clavada de la casa abandonada que el llamp del cel ha partit. Que hermosa que ets, oh nit, amb tot el món dormit. La mar és un bressol poc a poquet brandant, o les ones dintre d'ell, cada una és un infant, on tots s'han arrupit. I els astres per damunt són mares vigilant. Que hermosa que ets, oh nit, amb tot el cel florit, amb l'aire sospirant, amb les ones que es mouen somiant. Comença, comença, ves qui ho sap això, qui ho sabeu vos quan ens trobem a la barca i de dia agafeu-lo. Si per tot és nit fosca, en quin punt es comença a fer de dia? Agafeu-lo, aquell punt, doncs llavors ens vam començar a estimar. I quan ens vam adonar que ja s'havia fet de dia i el sol era en l'aire, a les noies que no ho has passat. Això a vosaltres jo el que sé és que em sembla quan és a la a prop meu el Pere Màrtir que no és aquell Pere Màrtir
que vosaltres coneixeu. És com si vosaltres només conegueu el rostre. El Roser? El Roser. I jo? I jo conegueu, conegueu les roses i que ell no havia estimada cap d'altra que jo sóc la primera. Celine riuen ella, continua rabiosa i ell no m'enganya. Ai, ei, a mi no que estic... No em diu cap mentida. No em diu cap mentida i ara no em fareu plorar. Arrabieu... No, que estic contenta. No, que estic contenta. Contenta. Rabieu vosaltres. Rabieu envejoses cantant que li donarem a la porta de la... A la pastoreta. A la pastoreta de la dreta, tot cantant. Ja està. Gregori, jo no sé com ho fa per engrescar-les d'aquesta manera, el Pere Màrtir. Caterina, oh, i el que dura, després, un cop elles deixades. Pel Tassanet, s'hi ha de posar remei perquè ella ja està encegada. Què en penseu, vos, Mariona? La Mariona, voleu saber el que em penso? Que això s'ha d'acabar, ja és massa. Aquí, en aquest lloc, me va parlar aquell dia. I allí, esmolant la Fitora. La Fitora? Ah, ja la sé, ja la tinc. És aquí, aquí, que és meva. Tota la vida que ens hem fet ella i jo, que som com mare i filla i ens estimem com si fos una criatura. Què estic cantant? Si això... M'ho deia ell quan m'enganyava. Fora, tot fora. Ell, jo i la Mariona. Oh, i quina ràbia que li tinc a la Mariona. Sinó que ella no la puc matar, perquè els seus pares em salvaren la vida. Allà, en aquell mar, d'on en vegades sento veus que m'hi criden, com si hagués quedat per sobre la veu dels meus pares. Filla, filla! Ah, quina afeinada més grata que m'arriba! I com se m'eixampla el pit al respirar-la. El mar sí que m'estima. Això s'entra a l'ànima. Aquí, a terra, misèries i llàgrimes. I mort. Allà, la pau amb els meus. Sense angoixes ni mentides. Per què veure més aquest mal home? Que s'afarti de goig, que ja està bé entre la gent com ell. No llançar el mocador, no. Ai, pare, ai, mare meva, ja prou us he enganyat. Obriu-me els braços, que vinc al vostre cor. Rebeu-me. I corre a llançar-se al mar. Sí, Àgata, sí. Per dir-t'ho tot, sí, Àgata. Sóc un malvat. Sí, sí. He pujat a casa teva, cert, però t'estimo a tu sola. I he anat per la Mariona, cert, per ella, sí, sí, però t'estimo a tu sola. El que he estat amb la Mariona ho he estat amb moltes altres. Jo, malvat, sí, sí, pensa tot el que vulguis de la meva maldat. Tot ho he estat, però no n'he estimat cap altre. Mai, mai, t'estimo a tu sola, de la terra, del cel, de pertot, a tu sola, a tu sola. No hi ha paraules
perquè ho vegis això, raïda de Déu. Només hi ha els meus ulls que t'ho diguin i l'alè de la meva ànima que t'ho provi. Acosta't, mira'm i gosa. Gosa no creure'm. És que tu em creus? És que em creus? Ah, per força, que jo ho vull que em creguis i em moriria si no em creiés, desesperat i consumit de ràbia. Bé, bé, noia, ja som tots fora. Demà encara hi seríem, pillos. Arri, tu. I tu, arri. A l'Andreu. El va perdre un altre home i mai s'ha sabut qui. Nostre Senyor no hauria volgut que això fos possible. Marçal. Què? Què voleu? Res, no res. Mira, aquest vi és com si fos metzines. No és que estigui borratxo, sinó que és metzines. Metzines. Doncs te l'hauries d'estimar, aquest vi. Jo vaig collir els raïms i barrejat amb ell i a sang del teu millor amic. Ja veuràs, nosaltres som casats, eh? Aquí hem fet saragata. I tots hem fugit, eh? Sí. Doncs s'han acabat les converses. Que tant d'amic i d'amic era el teu home. No, espera't. És que jo em despullo. Seu i parlem. Encara més, vaja. En Gepa, saps? És molt xerraire en Gepa. Quin jutge. Doncs m'ha fet riure quan ha dit que en Badori, per casar-se amb mi, se'n pensés una que a tu et tragués del món. Ja l'he entès, en Gepa, ja. Quin jutge. Jo em penso que ell ho sap tot. Tot, tot. Ell no sap res, si és un xerraire. Jo sí que ho sé. Com que jo, quin jutge, en Gepa. És clar que tu no ho saps, i ara ho sabrem tots dos, perquè jo sóc la teva dona. La meva dona, sí, i per sempre, sempre. Que ara ja no t'escapes. Que vull que en raonis, que vull saber-ho tot, lo de la teva vida. Sí, dona, sí, lo de la meva vida. Remaleït vi, que l'han fet els dimonis. I si fos innocent, aquest home, i si jo l'estés turmentant i matant-me a mi mateixa? Com és que plores? Jo ho faré tot per arrencar-li una paraula. Què vas a fer, Maria Rosa? Mira't, me despentino i em despullo. I jo també, sinó que ara... Sembla mentida que jo siga més valenta que no pas tu. És que en tot ho sóc, més valenta. Valenta. Si bufo et faig caure. I com que sóc més valenta, et tinc més estimació. I he fet sempre molt més per tu que no tu per mi. Què has fet tu per mi? Llengua has fet, llengua? Què he fet? Mira't. Jo estimava tant a un home que quan va morir me vaig pensar que m'hi moriria al darrere i per tu ho he deixat córrer la seva memòria, tant que ara et veig ben bé meu, me sembla mentida que jo m'hagués estimat a l'altre. És a dir, que jo, que ja no te l'estima gens ni gota, aquell. Si fins me fa malícia pensar que tu no t'hagués conegut de primer, perquè vaja... No era com tu, ni tan resolut, ni tot ell m'agradava tant. Quina cavallera que tens. Uns s'hi ofegarien dintre. Però no ho diguis a ningú, que jo no et volia l'Andreu. A ningú, això de tu a mi. Perquè entre els dos no hi ha d'haver secrets, cap secret, Marçal, cap. És clar que no n'hi hauria d'haver ni un de secret, sinó que un hom... M'embulles el cabell i demà al matí... No, no tinguis por. Ves dient tu. Jo per tu t'estimo tant que fins hauria fet amb l'Andreu. Digues, Maria Rosa, digues. Que per poder-me casar amb tu fins hauria mort a l'Andreu. Ara ja ho sóc tot la teva dona, ara ja ho sóc. Sí que ets meva, sí, tota meva. Però tu no has fet res per mi. Esperats. Ves, jo? Ves. Jo? Fer possible que ens caséssim, si jo ho he fet tot. Tu? Que? Tu t'has aprofitat de l'amor d'ell. Vine aquí, t'ho diré abraçant-nos. Aquí em tens, digues. Que jo per tu... El meu Marçal. Que vaig matar jo el capatàs. Digues. Vaig deixar-hi un mocador teu, que jo te l'havia pres, i vaig tirar el ganivet sota la porta de casa vostra. Anem, Maria Rosa, anem. Aparta't, Bill, i estic casada amb tu, i t'he besat. Oh, mare meva, a l'Andreu, aquest tigre l'he mort. Jo sí, perquè t'estimo com un boig. Fora d'aquí, que t'agafin. No, que has de ser meva. A l'assassino, correu, a l'assassino.
Meva, meva, que jo em moro de desig perquè siguis meva. Mora't, mora't. Tu ets la meva dona per tota l'eternitat. Germà, a l'assassino, germà. Si t'he agafat, si et tinc. Andreu, Andreu. Aquí, amb mos braços. No, va. 100 petons, 1000, tots meus. Bill. Té. Doncs té tu, té. Ah, sang, m'has mort. Germà. No te n'aniràs, no te n'aniràs. No tenen cor per res. Ai, quin mal de ventre de tant riure. Ja ho tenim tot a punt de Carmelo. Ai, filla, el que a mi me la faci. I ara pensem que hem de morir, que deia mossèn Anton al prendre xocolata. Jo prou me n'encuido dels altres. I de mi, qui se n'encuida? I si el nou rector m'envia el bot avant? Ell, pagant-me 13 pessetes de netejar-ho tot aquests dies, i el gasto d'ara a plaça ja estarà llest amb mi, si vol. Aquest és de bon regent. I l'altre, mossèn Anton, tenia 77 anys i estava mig baldat i em creia com una criatura. Era un sant home. Pobre mossèn Anton. Té, escarrassa't, treballant, que butzinegi tot l'odia amb l'infern i el purgatori. Dejuna i torna't com un secall d'escanyolida. Ah, no em traurà si a Déu plau. La Rosaria, entestets i el seu a hores d'ara, qui sap on són? Ai, deixeu-me riure. I ara plaça per l'odinar de mossèn Ramon. Valdirona, la cara sèria. Mort del joglar. Avui, a l'eixir l'albada, en la golfa del castell, ha passat a millor vida lo joglar del senyor rei. Era guerxo i ranquejava, japerut i tremolenc, cama tort amb peus de pinya, tant de bé que li ha fet Déu. Sobre llit de quatre fustes, com s'ha pogut, se l'ha estès, amb ses robes virolades, guarnides de cascabells. Li han dut als peus la viola, dues atxes li han encès i una monja compassiva d'una sarja l'ha cobert. Escala amunt van les dames, los patxes i els cavallers, vora el mort tot lo sant dia, valga'm Déu, quin xerroteig. Aixequeu-li el vel, germana, volem veure a l'estrafet. La monja té els ulls en terra i les pregàries segueix. Totes les mans van alçar-lo, més cap cosa moure un plec, que sembla el mort que respiri i mogui els ulls sota el vel. De cop, truquen a la porta i amb ses masses dos macers, gran remor per les escales, feu-li pas al senyor rei. Quin brandar de flors i plomes, lo traspol com s'estremeix quan lo rei petja la cambra, dringuen tots los cascabells. Au, mon joglar, que ja és d'hora, com riuen los palauers. Soc ton rei, desperta, vine, ventre terra com llebrer. Ton rostre, amb aire de xupa, deixa'm veure un cop només. I amb la punta de la daga, lo drap de sarja li ha tret. Més, tothom fa un pas enrere i ha parat lo riure en sec. De la mort amb les besades, lo joglar s'ha tornat vell. Rulls d'or ses galtes enrodonen. Té els ulls cots amb llanguiment. Sembla, encara de martiri, Jesús baixat de la creu. Fit a fit, lo rei se'l mira i en la gola té un gemec. Los records de temps ditjosos, ai, que tristos que ara els veu.
la diada en què va asseure's en la cima del poder, lo pas per dir les caigudes, la gatzara dels torneigs. La nit dels ses esposalles, de ses fills lo naixement, tot per sobre d'un cadàver ja lluny, que trist li apareix. A poc, lo rei se'n torna, lo cap baix, com un ull pres, com fantasmes en silenci. Tota la cort lo segueix. Ja davallen les escales, a poc, com una serp. Ja s'enfonsen, ja s'allunyen, ja la fosca els engoleix. Dorm en pau, ànima trista, rebuig d'home eixit de Déu, qui dret i igual feu ajudes i a sa imatge Lucifer. Per a tu va ser la vida llarg rosari de turments. S'hi ha durat la riallada que sentires en l'obrès. Ton pare amb una moneda va pagar d'haver-te fet i pel ventre d'un cadàver vas així a veure el cel. Ni has gosat un bes de mare, ni ha hagut qui la mà et donés, ni has sentit calor de dona i, ai, trist ha estimat lo rei. Ves, juglar, ves al sepulcre, tanca't forta dintre d'ell, que no tornin pas los homes, que no sàpiguen on ets. I quan soni en les altures, per a tots lo jorn darrer, encongeix-te en les tenebres i la llosa aguanta ferm. Grans i xics, deixa'ls que passin, que sonin los trompeters. Puix, Déu manarà que prengui cada ànima el cos mateix. Que bonic. Oh, moltes gràcies. Som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol. Que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Déu va passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Canta l'ocell, el riu, la plana. Canta la lluna i el sol. Tot treballant la mare canta i canta el peu del bressol. I canta dintre de la terra lo passat ja mai passat. I jorns i nits de serra en serra com tot canta el Montserrat.